La valorització de la fusta del país i la projecció internacional de la recerca són els nous objectius clau del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. Objectius que es proposa la nova presidenta d'aquest organisme, Meritxell Serret, consellera d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat de Catalunya. Ha estat un dia especial, sobretot perquè he pres possessió com a presidenta del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, que puc dir amb molt orgull i amb molta alegria que és un centre ja de referència a nivell internacional. Cada cop tenim més ben posicionat el coneixement i tota la innovació que generem a través d'aquest centre i, a més, el que és més important, la feina que fem també de transferència tecnològica. Amb la incorporació de la consellera Serret a la Junta, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya també ha renovat altres càrrecs com la directora general de Forest, Montserrat Berniol, Arcadi Navarro, per la Fundació Catalana per la Recerca, i el director general de Recerca, Francesc Ramon Subirada. El director general del Centre Tecnològic, Denis Boglio, ha explicat com es vol valoritzar la fusta en els propers anys. El Centre Tecnològic dedicarà ara esforços durant entre els 5 i els 10 anys que venen al tema de la fusta per construcció. Pensem que part del sector forestal depèn de que a nivell de país siguem capaços de crear nous productes basats en la fusta. Hi ha una tecnologia nova que es diu el contralaminat, que permet de fer edificis de fins a 22, més de 20 plantes en fusta. Aquesta tecnologia al sud d'Europa no existeix i juntament amb l'Institut Català de la Fusta i el Departament d'Agricultura hem engegat un programa per veure fins a on podem construir aquestes cases o edificis amb fusta local. I això donarà feina a les ceradores, donarà feina també a nivell de gestió forestal i és una de les prioritats que ens hem marcat. Llavors, ahí està implicat el Centre Tecnològic, l'Institut Català de la Fusta, la propietat privada o pública i tot el que és el sector industrial de la transformació de fusta. I realment és una cosa que treballarem a nivell tecnològic, que s'ha de treballar des de l'administració. Hi ha hagut un acord de govern promogut pel Departament d'Agricultura fa un any perquè la Generalitat utilitzi un cert percentatge de fusta als seus edificis. Això volem seguir treballant en aquesta línia. I tot el tema també de construcció i salut. La fusta té uns beneficis per a la salut humana que són molt importants i és una de les línies també que ens hem fixat de cara als anys vinents. Boglio ha destacat també la implicació de la Universitat de Lleida en el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, entitat amb la qual s'ha signat un conveni de col·laboració. Hi ha 6 professors nous que han demanat l'adscripció. Llavors vol dir que la UDL també està fent una aposta important pel creixement del centre. Per la seva part, el vicerrector de la UDL, Albert Sorribas, argumentava la importància del conveni d'aquesta manera. Ja teníem un conveni de col·laboració que el que fem és actualitzar-lo i potenciar el que és la col·laboració entre universitat i el centre. La Universitat de Lleida hi és des del principi del centre, la col·laboració ha estat extensa, nosaltres som una universitat de referència en els estudis, en la formació i en la recerca forestal de laboratori, i el centre el que ens permet és tocar país. La participació en activitats docents d'investigadors del centre amb el que es fa a la universitat, això vol dir doctorats, això vol dir doncs, màsters i altres activitats, i el posicionament internacional amb l'àmbit que nosaltres podem contribuir, i que és el que hem estat discutint també a la Junta avui, de l'activitat que es fa i que nosaltres també podem ajudar a promoure. La consellera i ara presidenta del Centre Tecnològic ha finalitzat elogiant la feina que s'hi du a terme i el que representa pel país. Ja per enguany hem fet una aposta clara de mantenir i incrementar lleument l'aportació que fem en el programa Marc i l'objectiu és continuar acompanyant perquè el centre sigui un motor, no? que no s'aturi, que continuï generant aquesta capacitat pròpia, no? que té amb l'ocupació que genera i amb el coneixement que genera, però també la capacitat que té de multiplicar, no? aquesta
aquesta riquesa de cara al sector, generant ocupació, oportunitats de negoci i un bé pel país.